en unes condicions orogràfiques molt determinades, fer que gran part d'aquest territori, per a poder continuar conreant els camps o vigilant el ramat, la població estiguera disseminada precisament en aquests masos que són tan característics de tot l'interior majoritàriament de la província de Castelló. Per tant, crec que és molt interessant aquest estudi, aquest treball que ha fet José Luis, i crec que efectivament hi ha que fer un homenatge a tots aquells homes i dones que han estat vivint durant tots aquests anys i consolidant territori, consolidant població i fent que els municipis, que els llocs de l'interior de la província no es despoblaren, com després ja malauradament en el canvi de les estructures socioeconòmiques i amb la industrialització molta gent de la muntanya va acabar venint a les comarques de la Plana. Jo sempre m'agrada acabar en dir que, ja que estem parlant de les jornades del Pla de l'Arc, que l'abuelo de ma mare era de la Serra en Garcerà. Vull dir que al final pràcticament el 50% de la població de Castelló tenim ascendents de l'interior de la província. El meu abuelo per part de pare era de Vilafamés i el meu revés abuelo per part de mare de la Serra. Per tant, al final, aquesta vinculació que tenim, la gent de la Plana, que és on estem el 80% de la població, en el 20% del territori, és a Montogran, i per això crec que n'hi ha que retre homenatge a tota aquesta gent que està avui en dia consolidant territori i fent que aquests pobles puguen seguir vivint i seguint tenint un futur pròsper o un futur almenys que puguen seguir vivint en la seva terra.